Hola, amigues i amics. Tots coneguem la pansa, eixe fruit sec de gran valor nutricional, l'elaboració del qual va sustentar bona part de l'economia valenciana en el passat, sobretot en algunes comarques centrals i en municipis com ara Ròtova. Va ser una època en què es desenvolupà tota una cultura al voltant de la pansa de gran valor econòmic, patrimonial i etnogràfic. La producció de pansa va ser coneguda i practicada a tota l'àrea vinícola valenciana, però sobretot en una àmplia zona formada per la Marina Alta, la Marina Baixa, la Safor i la Vall d'Albaida. La pansa valenciana va tenir una època de gran esplendor al llarg del segle XIX i primer terç del XX, on va presidir la història econòmica de les comarques centrals durant més d'una centúria. Al municipi de Ròtova, a la comarca de la Safor, també es va conrear vinya i es va elaborar pansa entre la segona meitat del segle XIX i els inicis del XX, suposant tota una revolució agrícola per a l'economia i la prosperitat del poble. Ui, feia pansa. Quan jo era un sagalet, entonces encara feia pansa. Jo feia foc. Una garbera d'anys. Pel que fa a l'elaboració de la pansa, l'arquitectura popular valenciana va desenvolupar a les comarques centrals els anomenats riuraus, una adaptació o ampliació de les antigues vivendes rurals que van inundar el paisatge de les comarques panseres durant el període àlgid de la pansa, influint en els models de construcció de l'època. L'elaboració de la pansa és un procés senzill i laboriós que ha variat poc des del segle XV. La pansa és el gra de raïm assecat per l'acció del sol. Hi ha dues formes de fer-la. Amb paciència, deixant-la al sol durant 3 o 4 setmanes, i és el que fan a Andalusia, és la pansa verge, o la forma ràpida, que és escaldant-la en lleixiu. El clima inestable de finals d'estiu fa que, al territori valencià, el raïm s'escalda amb aigua i lleixiu. Així es fan clavins a la pell del raïm i s'acurta el temps d'assecat. Lo normal eren 6 o 7 dies, perquè als 3 dies la giraves i als 5 ja es començaves a plegar. Normalment la gent feia la pansa amb la seva pròpia collita. Cada família tenia el seu riurau. Era una feina col·lectiva, feien falta 10 o 12 persones. A vegades, si feia falta més gent, venien els veïns i després es tornaven els jornals. Avui
t'ajudava jo a tu i demà tu m'ajudaràs a mi, o després demà. Avui escaldava jo, demà anàvem a tallar raïm al teu i després demà escaldava l'altre. La varietat utilitzada per a escaldar era el moscatell d'Alexandria. És el moscatell que també es diu de la marina o de teulada. La paraula moscatell ve de moscat. Moscat vol dir taca, com motejat. El moscatell té un color daurat i és molt dolç, i arriba a ser fins i tot empalagós. Té molta glucosa. El tindre tant de sucre és ideal per a fer la pansa. I el tipus de raïm era moscatell, la terra blanca era molt blau, pinyes molt grans, molt de pinyat, però blau. Per Sant Bartomeu és quan escollia el raïm eixe a la pansa. El dia anterior a escaldar escollia el raïm. I normalment un escaldar eren un centenar de cabassos. A la vespre, quan el dia que tallaves el raïm, per la nit ja el deixaves la caldera plena d'aigua. Ja només queda pegar-li foc al fornal. I en ella s'agarrava i anaves posant-li i no paràvem d'anar tirant-li, traient, i la caldera se'n anava bullint. Els àrabs foren els que introduïren aquesta elaboració de la pansa. Ells posaven com a lleixiu cendra i aigua. Barrejaven cendra i aigua i aquesta reacció, aquest lleixiu, era el que utilitzaven per tallar el raïm. I per donar-li el color, antes, per si no en veig ara, hi ha una cosa que diu jolibarda, hi ha una cosa que diu jo casapo, quan està bullint i fiquem, feia l'aigua tan grogueta, tan bonica, i és el que li donava el color a la pansa. És molt important la feina de l'escaldador. Ha de tindre el raïm el temps just. Si se'n passa, el raïm queda com massa clavillat. I si li falta, no es talla el raïm i no es pot secar. És molt important aquests segons, aquests 15, 16 o 20 segons d'escaldada. I tots no sabien escaldar. Clar. N'hi havia especialistes per escaldar. Tirant la casa dins, a poquet, la tren, escorrint un poc l'àvia que tenia dins, al cantó de la caldera, i així el cabassers d'espart. El pare era el que feia l'escaldada, el que posava la caça dins de la caldera, i les dones normalment escampaven el raïm damunt dels canyissos. De raïm escaldat. Ho abocaven en el canyís i les dones escampaven de manera que no es tocaren uns altres. Intentava que no es tocara perquè el sol li pegara per tots els costats. Si tenies prou canyissos, no el volia deixar-los ben clarets. Teníem 360 canyissos. Ojo! 360 canyissos. I se'n dona casos amb tot d'anys, de tindre's tots planets i no haver un canyís buit. I quan ja han passat 3 o 4 dies que estava el raïm ja quasi sec, posaven un canyís damunt l'altre en les gafes, li pegaven la volta. De figuera, que són més bons de tallar i pesen menys. Aquesta madera encara pesa menys. Entonces, el que té la virtut del piló és que ara poses un canyís damunt d'ell i no s'apreta la pansa. Moltes el sant demà, però si no és el sant després demà,
ja plegaves. I sempre es quedaven els pansots que diem, que eren els raïms més grossos, que sempre costaven més de secar. Si feia el temps bo, no empilaven, deixaven tota la nit allí, no empilaven. En cap que l'empilaves, el meu l'empilar era qualsevol puesto i posaves un canyís buit damunt, un canyís buit, només perquè no li pegava la rosada, no necessitaves tapar-la en la vela ni res. Quan havien arribat a casa, tothom. Ja, està tronant, totes les dones corrent per amunt, les panseres, les que estaven llogades allí al sequer, tots corrents d'empilar. Les lones totes tenien a cada metro o això, tenien un ullet i per lligar el fil, per quan feia aire que no s'embogaren. I així feia la barraca perquè l'àvia s'escorreguera. Jo això no ho agastava perquè el riurau era molt gran i que hi havia 32 piles. Si es tenies els canyissos a aquesta punta, tenies l'entrada per ahí, si tenies allà, l'entraves per allà, tot era per donar facilitat per empilar la pressa, quan amenaçava el temps. Per això feien els riuraus en moltes entrades. El riurau més antic que hi ha de tots és eixe de la Rogeta que hi ha pujar. Quan al segle XIX el conreu de la vinya s'especialitza en la producció de la pansa, el riurau esdevindria l'element arquitectònic per excel·lència, amb la funció de protegir el raïm escaldat de les rosades nocturnes i de la pluja. Un espai allargat o nau entre dos murs de càrrega paral·lels i una única coberta inclinada, on s'ha obert una successió d'arcs en una de les parets de càrrega. Per a facilitar el pas dels canyissos al seu interior, s'obrien una successió d'amples arcs el·líptics de reduïda alçada i que foren el tret característic d'esta arquitectura. La casa del riurau es distribuïa funcionalment per a ser habitable, és a dir, per a fer vida durant el període d'elaboració de la pansa i durant la resta de l'estiu. Normalment tenia que haver una milla vivendeta perquè tenien que viure allí i la dona tenia... I molts es quedaven al riurau i dormien allí i fins que no s'acabava no anaven a casa. Anaven al poble a comprar i al puesto. En el magatzem, les dones són les encarregades de separar i classificar la pansa per tamanys i qualitats. A major qualitat de pansa, més menudeta és la caixeta. Tota la caixeta, bueno, així, evidentment, arriben a la conclusió de que n'hi ha que conquistar al mercat europeu. Però, majoritàriament, la pansa sí es tractava com si fos un producte de luxe i com si foren bombons. Des de principis del segle XIX fins al 1840, les exportacions de pansa es multipliquen per 7. La producció augmenta espectacularment, donant-se a l'àrea pansera una forta expansió econòmica i també demogràfica. Dones compte que fem 2 o 3 omplides i fem 100 quintals de pansa. Es diu prolte, Les comarques centrals elaboren una pansa de molta qualitat a partir del raïm de la varietat moscatell, beneficiant-se de la gran demanda del principal consumidor de l'època, Anglaterra,
un país en plena revolució industrial. Pues en carros la portàvem per Cadènia. No hi havia camions. En carros venia així el comerç i la crompaven, la caraven al carro i per allà venia. El quintal era de 50 quilos i es venia a quintal, a tant el quintal. A partir de 1844, els preus de la pansa es mantindran en un nivell alt fins la dècada dels 90, marcant un auge comercial sense precedents. Fou un període on les exportacions es quadrupliquen, generant-se una autèntica febre pansera. Normalment la pansa anava molt a Anglaterra, sempre s'ha dit que la pansa anava a Anglaterra. Les exportacions de pansa a Anglaterra, Estats Units i al centre i nord d'Europa van créixer fins a tal punt que l'extensió dels conreus de vinya es van multiplicar per 10 i ciutats portuàries com Dénia i Xàbia es van transformar en ciutats modernes i cosmopolites. Dénia degué ser, quan la pansa degué fer primer per la marina i per això degué moure el comerç des de Dénia. La comarca de la Safor també participà d'aquest auge comercial sense precedents, produint-se casos espectaculars com el del poble de Ròtova, on la vinya arribà a ocupar, cap al 1896, la majoria de les terres de secà i un 60% del regadiu. Moltes voltes la pansa venia a ritme de que es feia. El comerç anava i la comprava. Normalment, si tenia un preu regular, no solien portar a la casa. Del sequer, la majoria, molts la venien. Jo sé que anava jo en cabassos de palmes en el carro carregat a Dénia descarregat. No es parava a menjar i allà a les 11 normalment ja havien acabat i entonces feien un almorzar bo. A la nostra cuina la pansa no és un ingredient molt usual, encara que el trobem a l'arròs amb panses i cigrons, que encara es fa a la Ribera. La pansa ha estat sempre un aliment bastant important en les cultures mediterrànies. És un aliment molt antic. Sobretot els fenicis, els grecs, els romans, ja secaven el raïm. La pansa tingué molta importància al Regne Unit i a Centre Europa al segle XIX i XX, a principis del XX. Era un element important dels púdings. També la pansa tingué molta importància en els grans viatges mariners a l'edat mitjana o a l'edat més moderna. Encara trauen platets en els bars. Jo he anat a dinar a Gandia amb el meu fill i que m'ha tret un platet de pansa per postres. Les dones fan unes coques i posen panses dins. No em digues la coca com la fan, però posen panses i és coca de panses que tota la vida s'ha dit i és bona, molt bona de menjar. És que en principi això va començar perquè no es perdia la tradició. D'una manera també perquè els col·legis i els xiquets puguen veure el que és, perquè inclús els xiquets de la zona no saben, nosaltres tenim 2 fills que ho saben perquè ho fem. En una època de grans avanços tècnics, és responsabilitat de tots conèixer i conservar la cultura tradicional del nostre territori.
Transformar el raïm de moscatell en pansa era, i encara ho és, una tècnica secular prou perfeccionada fruit de l'experiència col·lectiva. Però per damunt de tot era, i és, cultura tradicional, una forma singular de treball i convivència que no deu desaparèixer ni quedar en l'oblit.